Hola! Aquest és el vídeo per la teva pràctica. Farem tots els exercicis que hem parlat a la sessió conjunta i explicaré un altre cop l'exercici i després faré una mica de pausa perquè tu puguis fer el teu ritme amb la teva respiració. D'acord? Bé, doncs comencem amb una postura còmoda, amb l'esquena recta. Pots posar-te un coixí o un bloc a sota. Tanquem els ulls, deixem les mans sobre els genolls. Prenem 3 respiracions per començar la pràctica amb una bona intenció, per fer una transició neta. Relaxes mentre que respires, tot el cos cap a terra. Començarem amb el Nyasam, amb la mà esquerra. Quan inspiro, faig un recorregut pel primer dit cap amunt i quan expires, tornes cap avall. I segueixes la següent respiració amb el següent dit. Inspiro, expiro i deixo la mà mentrestant sobre el genoll. Següent, inspires, expires. I segueixes al teu ritme, recorrent tots els dits. Si has acabat amb l'últim, tornes a l'índex i farem unes 3 voltes, 3 vegades aquesta mà. Seguim amb la respiració de l'abella. Les mans poden descansar sobre els genolls. Inspiro profundament i a l'exhalació produeixo un so. És un so intern, però que sona molt fort i que crearà una vibració que sentiràs com una escalfor interna. Llavors, tu mateix al teu ritme, inspires a través del nas i exhales. Segueixes inspirant a través del nas. Exhala boca tancada, creant el so. Seguiràs al teu ritme. Fem les últimes 3. Si vols fer la pràctica més llarga, simplement pauses el vídeo i segueixes. Prens el temps per sentir aquesta vibració interna i sentir com va baixant lentament. Quan fas la pràctica sola, pren-te el temps per sentir aquestes coses. Nosaltres ara ja ens posarem dempeus molt lentament. Intenta quedar-te amb aquesta respiració tranquil·la, com si la transició mateixa fos una postura. Ens posarem dempeus. El pròxim exercici ho farem des de la muntanya. Serà una inspiració en 4 temps. 1, 2, 3, 4. Estirar els braços. Mira si arribes en una postura recta, activant l'abdomen, activant una mica les natxes
i apretant els peus forts cap avall. I l'exhalació en 4 temps, baixant els braços. 3 vegades. 2, 3, 4. Giro mans. 1, 2, 3, 4. 2 més. Comptant. Imagina que amb les mans mous a l'aire, per això les mans quan estan a la giro. I l'última, braços molt forts, molt estirats. I exhales. I els braços estiren al màxim, màxim, màxim cap a fora. La següent faràs en 5, respirant, inspirant fins a 5, exhalant fins a 5, 3 vegades. I la tercera volta és fins a 6, 3 vegades. Al següent exercici farem des de la postura de la muntanya. Són 3 voltes, 3 vegades. La primera contem fins a 4, la segona fins a 5 i la tercera fins a 6. Fem una vegada junts i després ho faràs sola. Inspiro, peu dret enrere. 1, 2, 3, 4 i arribes en una postura, la cama de darrere estirada, la cama de davant flexionada, el genoll sobre el turmell i la exhalació, emplego endavant, postura del piràmide, amb els braços ben estirats en 4 fins allà on arribes. Al revés, inhalo, flexiono el genoll. I exhales la postura base. 1, 2, 3, 4. Fem l'altra cama. 1, 2, 3, 4. Exhala. 1, 2, 3, 4. Inspira. Braços llargs, cap a fora i amunt. I expiro. 3, 4. La pròxima volta, fins a 5, cada cama, i fins a 6, cada cama. Seguim amb la salutació al sol. De la mateixa manera, primera volta comptant fins a 4, la segona comptant fins a 5 i la tercera comptant fins a 6. En algun moment 6 o 5 és massa, llavors farà sempre 4, però l'important és sempre anar comptant les respiracions. Bé, començo des de la muntanya. Inspiro. 1, 2, 3, 4, flexió enrere, exhales, Uttanasana. 1, 2, 3, 4. Peu dret enrere. 1, 2, 3, 4. I la muntanya. 1, 2, 3, 4. Baixem a la cobra. I tornem a la muntanya. Des d'aquí, tot al revés. Peu dret endavant. 1, 2, 3, 4. I Uttanasana. Exhales. Inspiro. 1, 2, 3, 4, exhalo. La propera volta amb 5 respiracions, cada moviment, o 5 temps, perdona, i la següent 6 temps, cada moviment. Des d'aquí, acabant les salutacions al sol, ens permetem un petit descans. Et poses en un Shavasana, cames estirades, braços relaxats. Molt bé. I aquí simplement descanso l'esquena, descanso els braços. Si t'ajuda a deixar una mà sobre l'abdomen per sentir com la respiració va baixant la intensitat. Deixes una mà aquí sobre l'abdomen, sota el melic, i simplement vas sentint la respiració com baixa. Queden aquí tot lo necessari fins que sents que la respiració
s'ha calmat, ha tornat a una respiració més lenta. Si necessites més temps aquí, simplement poses pausa i si no, ja seguim. Des dels peus a terra, els braços al costat del cos. La mateixa manera, la primera comptant fins a 4, 2 vegades, la segona fins a 5 i la tercera fins a 6. Doncs la inspiració és portar els braços al teu costat fins amunt i enrere, i la exhalació, estiro braços amunt i les mans tornen al teu costat. Inspiro, torno, és com els mateixos moviments al revés, i exhales, els braços pel teu costat tornen a baixar. Fem les de 4 junts. Inhalo, 1, 2, 3, 4, expiro. 1, 2, 3, 4. Flexiona peus. Inspiro. Expiro. Els braços tornen al seu lloc. Una més. Cada respiració, 2 vegades. 3, 4. Exhalo. 1, 2, 3, 4. Estirant molt bé les cames aquí. Inspiro. Alarga braços enrere, obre pulmons i exhalo, torno al revés. Última de 4. Inspiro. Expiro. Relaxo lumbars cap a terra. Inspiro. I exhales. Seguiràs comptant fins a 5. 2 vegades. I fins a 6. 2 vegades. Molt bé. El següent exercici ens posarem sobre l'abdomen. És aquell que ens ajuda molt a estirar o a tonificar l'esquena. Busquem la consciència de la cobra. Tinc aquí una cosa darrere. Llavors, comencem. Front a terra. La inhalació. Estirarem els braços endavant. Encara no puges molt aquí. L'exhalació, pots portar els colzes enrere, estirar els braços, el que et sembla més fàcil per l'esquena. Aquí ja comença a apretar una mica els glutis i també pots fer una mica de força amb l'abdomen per protegir les lumbars aquí. Això és l'exhalació. La inspiració, intento juntar les mans davant i fer Kali Mudra, o simplement juntar les mans i estirar, allargar, la mirada va cap avall. Aquí aguantarem 3 segons. I exhales, relaxes. Intentem que els peus estan sempre connectats amb la terra. Farem junts. Inspiro. Braços van endavant. Exhalo, colzes enrere. Ara, inspira, estira braços. Ben endavant, mantén-te aquí 3 segons. Molt bé. I exhala, relaxa, braços al costat, una galta sobre la terra i descanses. Quan has descansat un moment, repetirem l'exercici 2 vegades més, en total són 3. I si pots allargar aquesta última, respirar o fer 4 segons, la tercera 5 segons, seria estupendo. Si no fas 3 vegades, mantenir la postura 3 segons. Molt bé.
Ara farem un petit descans en Janu Sirsasana. Estirem les dues cames, des Tadasana, l'esquena estirada, el cim del cap creixent amunt, entra una mica malit, flexiono el peu dret, el deixo a l'interior de la cama esquerra, inspires aquí, podem pujar els braços i amb l'exhalació m'estiro endavant, intentant no curvar l'esquena, sinó deixar l'esquena ben recta. També si sents que una banda de l'esquena puja més, ho veràs amb les espatlles, intenta mantenir una neutralitat aquí. No caure en un desequilibri de l'esquena. Intenta saber on és la teva neutralitat, que és molt important. Aquí ens quedarem 10 respiracions. Pots agafar el peu, el turmell, intenta mantenir el cor i els pulmons oberts, que és el que hem treballat ara. I respirem aquí 10 respiracions profundes. La cama es queda estirada. Intento mantenir una consciència com si el cor, l'esternón, miren endavant. Molt bé, i així amb la propera respiració inhales i ja tornes a estirar-ho. Exhales, mans davant del centre del pit. Recullo i em quedo un moment en Dandasana amb les cames relaxades. Molt bé. Canvies al costat i repeteixes 10 respiracions amb la cama, amb l'altra cama. Molt bé, venim a l'última asana. Des de la postura de l'heroi sobre les cames, ja saps que jo no em poso del tot sobre el genoll, però si tu vols posar-te, em poso un momentet, vols posar-te sobre els talons, esquena recta, mans davant al centre del pit. Començarem amb la inhalació a estirar els braços amunt, Ustrasana, i exhalo cap a Balasana, la postura del nen. Inspires cap a la vaca, exhalo, torno a Balasana. Prenent tot el temps del món, inspiro, torno braços amunt, Ustrasana, el camello, i exhalo, Vajrasana, a l'heroi, 5 vegades. Agafo aire, obro. Balasana, postura del nen. La vaca, inhalo. I exhalo, torno a Balasana. Ustrasana, camello. I Vajrasana a l'heroi. 3 voltes més, al teu ritme. Si necessites més temps, poses el vídeo un moment en pausa. Seguim aquí, Nadi Shodhana. Aquí segurament està bé, després d'aquest exercici que també obre molt el pit al cor i que sentiràs com una mica més freqüència cardíaca, com que bate una mica més fort. Pren-te un moment aquí abans de fer el Nadi Shodhana. Quan començaràs amb el Nadi Shodhana, llavors la mà esquerra en Jnana Mudra, la mà dreta, Vishnu Mudra, vol dir que estirem el primer dit i els últims dos, que s'assemblen els cuernos d'una vaca.
Això és Vishnu. Llavors, les voltes, tapant la dreta, inspires per l'esquerra. Aquí comencem. Canvies, exhales dreta. Inspires dreta. Canvies, exhales esquerra. Inspiro aquí. Cambio, exhalo dreta. Inhala profund. Cambio, exhala esquerra. La volta sempre s'acaba exhalant a l'esquerra. Seguiràs tu el teu ritme. Pensa que és pujar i baixar a l'altra banda. Llavors aquest exercici, anar eixorant a la respiració alterna, també vas comptant al principi. Intentaràs amb la teva pràctica sempre pujar els temps. Si al principi fas 4 i 4 i 4 i 4, en algun moment intenta fer 5 i 5 i 5 i 5. Bé. Aquí, si necessites més temps, podries fer 5 minuts perfectament. Llavors, poses el vídeo en pausa. I si acabem per avui, llavors cantarem juntes el mantra Om. Inspires profund, agafes aire i amb l'exhalació inspira profund. Inhala. Shanti, Shanti, Shanti. Que la pràctica ens porti pau, calma i aquests beneficis també siguin el benefici dels altres, no només el nostre. Moltes gràcies.